Bé, ens trobem al carrer Muntaner. Aquí podem admirar les finques que es feien a l'època i que tenien més acceptació, que encara són com una pervivència de les influències modernistes, que va tornar a posar de moda les formes barroques, com podem veure amb els balcons així abombats, amb panxa, i amb certs motius florals. Per contra, ja cap als anys 40, a l'època franquista, va tornar a imposar-se una arquitectura més passada i més estàtica, no tan barroca, sinó més del primer renaixement, tot plegat com en línia amb l'època, no? De repressió i de dictadura, una arquitectura més funerària. Aquí també interessant el disseny, no? Dels aparadors, això també seria bastant més tardà, cap als anys 70, però sobretot en aquest vídeo està dedicat a un dels edificis més sorprenents de Barcelona, una autèntica rara avis, com podem veure aquí a mà dreta, la casa xinesa, la casa Xina, de 1929, de Joan Francesc Guardiola, un arquitecte que també té molta obra per València, i ja, tot i que en principi no, quan la gent veu un edifici així com decoratiu o sorprenent, color amb ceràmica, diuen modernista o fins i tot postmodernista, no té res a veure amb aquest estil arquitectònic. També les dates, 1929, ja ens indica que no és modernista. És més aviat art deco, però no un art deco, diguem, acadèmic, sinó un art deco exòtic. Ja han anomenat casa Xina, però també perfectament es podia haver anomenat casa babilònica. Podem veure que té aquests aires així exòtics, com de l'època de Nabucodonosor. Podem veure un cos central més elevat que remarca la monumentalitat de l'edifici. També en el cos central vertical, una tribuna, galeria que sobresurt del pla general de l'edifici, i per contra, comparant aquesta proposta tan moderna que mai va acabar de triomfar a Barcelona, l'art deco, hi ha poques mostres. Aquí va dominar més, sobretot en obra pública de col·legis, per exemple, el noucentisme, que va ser un estil molt més conservador. En canvi, a ciutats com Tel Aviv o Nova York mateix, sí que l'art deco va arrelar fort. I bé, com dèiem, Josep Guardiola també té molta obra a València, i aquí podem veure aquests elements propis de l'art deco. A la cornisa superior està remarcat com aquesta mena d'almenes, amb una forma així com de llamps que sobresurten. Això també és molt típic de l'art deco. També podem veure com uns pinyons que coronen el cos central en forma de torreta al centre de l'edifici, com amb una mena de cons, o més aviat semicercles així elevats, i com podem veure aquí, una proposta molt més repetitiva, classicista, i la diferència amb un arquitecte que estava cercant crear quelcom nou. Aquí també interessant el mobiliari urbà, aquestes fonts que van ser creades cap al 1870, el model Barcelona o model urbana, tot i que s'han anat refent al llarg de les dècades, no totes són, o poquetes són, de finals del segle XIX. I com dèiem, la casa Xina mostra aquests elements que encara continuen amb certa línia curvilínia, però ja la línia dominant és la línia rectilínia, però encara utilitzen, com va ser en el modernisme, aquestes arts aplicades. Podem veure certes peces així esfèriques de ceràmica vidriada. També aquest edifici remarca o destaca per certs sortints, com si fos, diguem, la proa d'un edifici, com podem veure a la part superior, i la verticalitat de l'edifici està atenuada per aquests balcons correguts que podem veure als costats del cos central de l'edifici, i tot aquest cos superior on hi ha els balcons de ferro està elevat per aquestes columnes, així com d'aire de Palmira, com si fos la ciutat de Palmira. Aquí podem veure també com l'art deco, en certa manera, també veu del barroc, amb aquesta forma així com de parapella,
Aquí a l'entrada, al dintell, podem veure un òval, també una forma molt típica o d'inspiració barroca, i encara l'ús d'elements o de material de construcció noble, com podem veure aquest marbre. L'Art Deco va ser una proposta moderna de cap al 1915-20, però encara bevia, com podem veure, d'elements clàssics, com són aquestes columnes clarament d'estil antic, que no per això diguem clàssic. També podem veure a la porta aquest treball de ferro colat, les formes típiques del noucentisme, com ja fuig de la línia cop de fuet, així una línia corba molt alliberada. En l'Art Deco encara s'utilitzen formes corbes, però ja més estàtiques, sense moviment o amb menys moviment i també tendint a la simetria. No passa a la simetria, com podem veure en les formes del cop de fuet. Bé, aquí clarament a la part superior dels capitells podem veure que són com d'inspiració jònica i aquestes columnes que cobreixen la planta baixa també s'aprofiten per crear aquesta planta que és l'entresòl, que podem veure amb aquests balconets així en forma de secció d'esfera. Als xamflans també remarca la diferència o l'entrada a la finca amb aquest frontó tan alegre en forma de parpella, com hem vist a l'altra finca. I bé, com dèiem, és del 1929, tot i que aquestes propostes tan xocants a Barcelona, després de tota l'empenta i tota l'actitud així agosarada que va tenir la societat en general, potser ja havia quedat una mica com saturada, no?, de tanta innovació i tanta gosseria i propostes trencadores com aquesta de l'Art Deco, exòtic, no van triomfar, tot i que sí que hi ha unes quantes mostres a Barcelona. I continuant pel carrer València, això és Muntaner en València, podem veure com per aquella època, quan Guardiola estava fent aquestes propostes tan trencadores, encara seguien línies ja d'una arquitectura anacrònica. I també a l'Eixample es pot veure perfectament l'uniformitat en l'urbanisme, tot en el mateix pla, la línia de la cornisa també intentant respectar totes anivellades al mateix nivell, tot i que en els xamflans sí que permetien aixecar una mica més els edificis, sobretot el cos central de l'edifici.